Me la imaginava més gran, el podcast de la llengua catalana del Departament de Política Lingüística del Govern d'Andorra. Molt bé, molt bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts al programa Me la imaginava més gran, el podcast del Departament de Política Lingüística del Govern d'Andorra. Avui ens estrenem, és el tret de sortida del podcast, i dedicarem aquest primer programa a mirar de respondre una qüestió central per a les persones que ens hem reunit avui aquí, i és per què aprenc català. Jo sóc la Clara Fernández Fletxa, sóc tècnica del Servei de Política Lingüística i això vol dir que em dedico activament a la promoció i protecció del català a Andorra i seré la conductora d'aquesta conversa. Bon dia, Geni Vila. Bon dia. Bon dia, Iman Amajad. Bon dia. Benvingudes. Bé, la Geni és professora de català d'adults i és una mica, podríem dir, l'ànima del Centre de Català d'Encamp. Fa més de 16 anys que es dedica a ensenyar català, no? Molts anys. A persones que just emprenen aquest camí d'aprenentatge. I la Iman és alumna dels centres de català. Sí. Ella és nascuda al Marroc, però fa 10 anys que viu a Andorra i avui l'hem convidada perquè és un clar exemple d'èxit i motivació en l'aprenentatge del català. Gràcies. Ara mateix la Iman és un nivell A2 que curses de català Sí. i també participa en els grups de conversa que s'organitzen als centres de català amb la Geni. La Geni és la seva professora de conversa. Molt bé, doncs benvingudes. Gràcies. Com esteu? Molt bé. Sí? Una mica nerviosa. Una mica nervioses. Sí. Molt bé, Iman, doncs primera pregunta. Per què vas decidir aprendre català? Vaig decidir aprendre català per comunicar-me amb les persones i per estar totalment integrada al país i també perquè estem a Andorra. Si vivim a Andorra hem de parlar català perquè la llengua oficial del país és el català. Molt bé. Sí. Ho té clar, eh? Ho té claríssim. Molt bé, tant de bo tothom ho tingui tan clar com tu, Iman. Però clar, tu per exemple, fa 10 anys que vius a Andorra. Sí. I fins ara no has fet el pas d'aprendre català, no? Per què ara? Perquè jo quan vaig arribar a Andorra no sabia parlar català, només parlava castellà, que ho vaig aprendre al Marroc. I després, quan vaig començar a parlar amb la gent aquí, ja em responia en castellà. I no tenia necessitat de parlar català. Això passa, que com aquí parlem moltes llengües, entre elles el castellà, de vegades un arriba i sembla que ja tens la manera de comunicar-te, no? I la facilitat de vegades que tenim, no, els catalanoparlants, quan sentim un accent que no és ben bé català, directament canviem. Sí. Això demostra que mai no és tard, no, Iman? Perquè No, tu mai no és tard. has tardat 10 Tot anys... és impossible. Exacte, has tardat 10 anys a fer el pas, però l'has fet. I, per exemple, tu ara quant temps fa que aprens català? Vaig apuntar-me l'any passat al Centre d'Aprenentatge Català d'Escaldes per al meu compte i ara a setembre vaig començar al Centre de Català d'Encamp a estudiar amb un grup. A les classes? A les classes, sí. I has començat ja amb un nivell A2? A2, sí, correcte. I paral·lelament vas amb la Geni, no?, a fer conversa? Sí, els dijous i els dimecres amb la professora de català i els dijous a la tarda el grup de conversa amb la Geni. Molt bé. És una activitat que fem habitualment dins, per exemple, el centre de català d'Encamp, el d'Escaldes o de la Massana. Al mateix centre hi ha les classes presencials, llavors les professores de les classes presencials ens diuen quin grup els agradaria o els aniria bé treure'ls fora de l'aula per poder practicar. Llavors formem grups de conversa al centre, quedem amb ells a les hores que els convé i fem mínim una hora de conversa perquè puguin posar a la pràctica tot això que estan aprenent a l'aula. A mi m'ha anat molt bé. He practicat molt, he millorat molt i sempre guanyem vocabulari nou i que està molt bé. Jo recomano molt això. I, per exemple, tu que has recorregut una mica totes les opcions que ofereixen els centres per a l'aprenentatge de català, què creus que t'ha estat més útil per aprendre la llengua? Si una persona vol aprendre el català, ha d'assistir a les classes. Sí, apuntar-se al grup de conversa. Jo recomano això. Perquè tu has fet autoaprenentatge, has fet classes presencials i fas grup de conversa i trobes que les classes, no, Sí. són molt útils
perquè també comparteixes el moment que tu estàs vivint amb altra gent que es troba en la mateixa situació Correcte. que tu, no? Esteu tots aprenent a la vegada. Sí. Molt bé. Però ja, clar, ara, parèntesi, la Iman parla molt bé. Per fer 3 mesos que va a classes de català, és una passada com et comuniques i la destresa que tens amb la llengua. Això és habitual, Jenny? És una alumna avantatjada? N'hi ha algun com la Iman, però no és el cas més tòpic que tinguem als centres. Ella és una dona molt constant, ha demostrat que està molt motivada i això fa que s'hagi llançat, perquè de vegades a les persones el que els costa una mica és fer el clic. Saben la gramàtica, saben el vocabulari, però es fa vergonya parlar per les burles o simplement perquè són tímids. Però la Iman té tot el que s'ha de tenir per ser valenta i va fer clic. I des d'aquell dia, doncs aquí la veieu, des del setembre que va a la 2 i va decidir parlar. Sí, que és el problema que té la gent que té vergonya. Però si tens vergonya mai aprens, perquè com et van a corregir? Clar. El pas és llançar-se a parlar i si t'equivoques ja et corregiran. Sí. Però com a mínim tu ja t'has llançat a la piscina i t'estàs obrint a fluir, no? En l'aprenentatge. Correcte. I per exemple, Iman, a tu què és el que t'està resultant més difícil? Què et costa més d'aquest procés? Parlar-ho. Sí? Sí. La parla, Qui ho diria? Té la impressió que no ho fa bé perquè jo crec que ho ha fet amb tan poc temps que sembla que encara no, però és que ja la sentiu. Sí. No hi ha res a dir. I per exemple, Iman, tu ara que ja pots mantenir una conversa en català perfectament... Sí, puc tenir una conversa tranquil·lament. I a tu et va costar fer el salt de parlar català al carrer? És a dir, tu l'has après i una cosa és dins de l'aula i després ja és dir ostres, jo ara ja em sé comunicar en català, ja puc parlar pel carrer amb la gent en català. Això et va costar? Al principi sí, però després ara puc parlar amb les persones sense cap problema, puc assistir a les reunions de l'escola dels meus fills. També he pogut continuar estudiant a la Universitat d'Andorra i entendre bé el professor sense cap problema i tenir entrevistes de feina tranquil·lament. I tu fas l'entrevista ja en català? Sí, en català ja no parlo castellà. Clar, és que d'alguna manera aprendre català t'ha obert portes. És com... Sí, m'ha obert moltes portes al món laboral. Clar, perquè hi ha llocs de feina que si tu no parles català ja no pots obrir aquesta porta. Sí, en canvi, si parles català ja tens més possibilitat de trobar la feina adequada o la que t'agrada més. Molt bé. És que al final aquí a Andorra és curiós perquè a vegades parlant-ho amb gent que ha viscut molt temps a Barcelona, per exemple, gent que van arribar a Barcelona que no parlaven català, han pogut viure 7, 8, 10 anys a Barcelona sense tenir la necessitat d'aprendre la llengua, i aquestes persones han arribat a Andorra i aquí sí que han vist la necessitat d'aprendre la llengua per desenvolupar-se amb normalitat i per... Però al final aquí la llengua és com un ascensor social perquè hi ha entorns que són estrictament catalanoparlants. Sí, perquè, per exemple, si van a Barcelona, com dius tu, al ser una llengua cooficial, qualsevol contracte pot estar en llengua catalana o en castellà. Però aquí a Andorra, si t'has de treure el carnet de conduir, és en català. Si has d'anar a fer un contracte per tenir un telèfon mòbil, el contracte és en català. Els tràmits del govern també. Si has d'anar a la Seguretat Social, és en català. Que estan en català. Clar, tot està retolat en català. Al final, la majoria de gent com a mínim l'acaba entenent perquè és que no hi ha una altra sortida, hi ha moltíssimes coses en català a Andorra que es veuen cada dia. I ara, per exemple, Jenny, que ha començat la temporada d'hivern, vosaltres als centres rebeu molta gent que potser acaba d'arribar a Andorra, que ve a fer temporada i s'interessen per aprendre català? Sí. A més, per exemple, al setembre que comencen els cursos presencials, doncs els cobrim amb gent d'aquí del país. I ara, a finals d'octubre, principis de novembre, que comencen a arribar els temporers, doncs ells venen tots als centres de català. I venen a fer autoaprenentatge? Sí. Perquè els cursos ja han començat. Cursos, clar, es troben els cursos començats, és el que passa. Llavors recordem que tenim 5 centres a tot Andorra, a 5 parròquies diferents, tot és gratuït,
i llavors poden venir, tenim uns horaris molt amplis perquè tots s'hi puguin adaptar, si treballen de nit, si treballen de matí, si treballen de tarda. Llavors utilitzem els mateixos materials que l'Aiman li pot donar a la seva professora a l'aula, però fem una mica més d'autoaprenentatge, però no estan mai sols. Als centres de català sempre hi ha la professora que corregim amb ells i amb això ja comencem a practicar des del primer dia que venen, els fem practicar quan acabem també les unitats i vull dir, no els deixem sols. És una sort molt gran, o sigui, oferir aquests recursos de manera gratuïta, adaptats a cada persona, perquè al final al centre és això. Sí. Hi ha una professora per cobrir les necessitats de la persona que arriba. Sí. Per exemple, m'imagino que també potser teniu gent que ve de sectors comercials determinats que potser volen aprendre vocabulari determinat del seu lloc de treball, no? Sí, i amb això encara els ajudes més. Per exemple, a les temporades la majoria estan, evidentment, o a les pistes d'esquí, amb negocis d'esquí o en restaurants. Llavors, adaptes una mica molt el vocabulari, expressions que els diries als clients, els números sobretot, a l'hora de dir preus o el que sigui, adaptes molt. Pots en un centre de català, com que és individualitzat, pots acabar fent una mica tot el que necessita l'usuari que ens arriba. Quina sort! Sí, mira que jo visc a Andorra la Vella, però pujo en Camp a estudiar. Vas en Camp al centre de la Geni, eh? Sí, perquè si no et va bé els horaris, per exemple, d'Escaldes o altra parròquia, tens horaris d'altra parròquia. I ara que el bus és gratuït, podem aprofitar. Ah, clar, i tant. Sí. Perquè recordem que hi ha centres de català, en tenim a Escaldes... La Massana, Encamp, Canillo i el Pas de la Casa. Molt bé. No tots tenen els mateixos horaris, no? N'hi ha que obren més hores que d'altres, Sí. Alguns només estan oberts un dia o dos. Sí, el que està sempre obert, de les 8:30 del matí fins a 8:30 de la nit, és el d'Escaldes, perquè també és el més cèntric. Sí. I és on tenim més afluència d'usuaris. Molt bé. I llavors m'imagino que els de les parròquies altes potser són els que tenen els horaris més restringits. Potser el Pas de la Casa i Canillo són els que obren un dia a la setmana, Obren crec, un dia no? a la setmana, però la majoria també llavors baixen en camp. Clar. I molts queden en grup i de vegades et venen 9 amics del mateix grup que et baixen de cop i també acabes fent una classe al final al mateix centre, però fas que els agradi, que el trobin útil i que tornin, que al final és la finalitat nostra. Perquè al final un dels al·licients també, Iman, crec que tenen aquests cursos, és que es crea molt bon ambient, no? Que feu pinya i com esteu tots vivint al mateix moment i teniu unes professores motivadíssimes que us empenyen a estimar la llengua i a gaudir d'aquest procés, l'ambient que es crea és molt bo, hi ha molt bon clima. Sí, la veritat que sí. Mira que l'altre dia que la professora de català ens va convidar a esmorzar tots i parlar una mica, conèixer millor un a l'altre i també ens van regalar unes entrades del cine per veure una pel·lícula en català. Ah, molt bé. Ens cuiden molt, la veritat que sí. Molt bé. I llavors ara, Iman, per exemple, tu ara al gener, quins plans tens relacionats amb el català? Tu ara acabaràs el teu curs, ara al desembre, no? Sí, primer he de fer la prova del català A2 i aprovar. Jo crec que està aprovada, eh? Aprovadíssima. Jo crec que ho tens fet, això, Iman. I després passar a fer el viu. Encara no sé si va ser en Camp o a Escaldes, depèn dels horaris, perquè jo deixo els meus fills a la parada al matí i després a estudiar, que és el millor horari que m'agrada. Superbé. Sí. Molt bé. Superbé. I llavors, no sé si tu, Iman, per exemple, t'has trobat en situacions en què, ara que parles català, potser te n'adones més, en què la gent, en veure que quan tu et relaciones en català, potser el teu català no és perfecte, encara, i el fet de veure que potser tu tens alguna mínima dificultat a l'hora d'expressar-te en català, et canviïn de llengua. Tu t'hi trobes amb això? Que tu comencis una conversa en català i hi hagi algú a l'altra banda que et contesti, et canviï, per exemple, al castellà? Normalment la gent que parla en català ja em corregeix. Ah, això està molt bé, sí, també. I sempre m'animaven, sempre em feliciten. Inclús algunes de les meves veïnes s'ha posat molt contenta i han felicitat.
Que potser te les trobes a l'escala i ara podeu parlar en català i abans no. Parles català molt bé, man, felicitats. Això ho tenim molt, els catalanoparlants, que sí, ens agrada molt. Som agraïts. I ens fa molt feliços que la gent faci l'esforç d'aprendre la llengua. El meu marit també està molt orgulloso. Sí, que sempre m'ha insistit de parlar del català, perquè ell és andorrà i sempre m'ha parlat en català. Tens un bon suport, doncs. Sí. I llavors, tu ara entenc que els teus hàbits lingüístics potser han canviat, no? Perquè tu, per exemple, si tu ara has d'anar al supermercat o has d'anar a la farmàcia, tu comences les converses en català o com ho fas ara? En català, Tu comences en català? Sí. Això és una meravella. Sí. Molt bé. I ara ja he trobat el punt aquest de seguretat, com per viure en català. Ja he guanyat seguretat i confiança en mi. Sí. Tant de bo fos sempre així, perquè de vegades passa que tenim el mal costum de canviar de llengua. Quan veiem que una persona no acaba de parlar, ens sembla que està fent un esforç, potser que l'estem fent sortir de la seva zona de confort, i nosaltres li canviem de llengua perquè se senti més còmode, no? I no els estem ajudant, Clara. I no els estem ajudant. L'inversa, al contrari. Perquè hi ha molta gent que si no troba amb qui comunicar-se en català, per exemple, als centres de català o nosaltres que gestionem el voluntariat per la llengua, no tenen amb qui comunicar-se en català. Tu tens la sort, mira, que el teu marit és andorrà, que al centre has fet amics, has fet companys i ja tens un quòrum amb qui relacionar-te en català, però no és tan evident. Per tant, jo crec que de vegades és important que normalitzem el fet de verbalitzar els processos d'aprenentatge, no? Que un pugui dir no canviïs de llengua, estic aprenent català i potser vaig una mica a poc, o potser hi ha coses que no les acabo de dir bé, però ja m'agrada i ja em va bé que em parlis en català, perquè si no tinc amb qui relacionar-me en català. És així. I moltes vegades, en molts casos, tu trobes que quan venen al centre i fan conversa o et venen a veure al cap dels anys que han sigut ja usuaris del centre i diuen és que continua sent el lloc per mi del català. Perquè sempre als centres doncs, es comuniquen en català. Però intentem això, que arribin al punt aquest de l'Aiman, que perdin una mica la vergonya i la por de dirigir-se en català i que després puguin anar a qualsevol lloc i que ningú els canviï de llengua i que si es canviïn de llengua que ells mateixos diguin no, sisplau, estic parlant català. Clar. I tu, Iman, no sé si al teu entorn et trobes amb amics, amb companyes, amb companys que encara no parlin català i tu els serveixis com a exemple, no? De dir, ostres, és que mira'm a mi, jo he començat i mira, ja parlo català i em puc relacionar en català i que els puguis animar també a fer el mateix procés que tu. Sí, hi ha gent que s'anima, mira, parles molt bé el català, jo també m'apuntaré a la classe de català, que és el cas d'una amiga que m'ha trobat al carrer i m'ha dit, molt bé, has començat a parlar català, molt bé, man. I on estudies? Mira, al centre de català d'Encamp. Molt bé, vendré. I mira, ara està apuntada. I potser són amigues que també fan molts anys ja que viuen a Andorra, no? Sí. I que encara tampoc no havien fet aquest clic que tu ja has fet. Correcte. I, per exemple, Iman, ara imaginem-nos que ens està escoltant algú que té ganes de fer aquest pas d'aprendre català. Tu si amb aquesta persona, què li diries? Què li recomanaries? El mateix que he fet jo, apuntar-se a les classes de català, del centre d'aprenentatge de català, assistir a les classes, també al grup de conversa, que està molt bé, t'ajuda molt a parlar, a practicar, i també escoltar a la ràdio o llegir el diari, que jo cada matí agafo el diari, mira, deixo els nens a la parada i miro si hi ha diari i agafo i llegeixo a casa. Clar. Que està molt bé. Sí, a més aquí tenim molts diaris gratuïts que es troben al carrer, que llegir, escoltar la ràdio... Practicar, sí, que sempre hi ha paraules noves, sempre guanyes vocabulari... Molt bé, Iman. Sí. Déu-n'hi-do, quina motivació. Sí, jo m'he esforçat i progressat i estic molt contenta. Enhorabona, Iman. Gràcies, estic molt contenta. I llavors, Jenny, recapitulem una mica, a veure, quins són els serveis que oferiu per a l'aprenentatge del català? Molt bé, doncs, a banda dels que hem estat comentant fins ara, que serien els cursos presencials, que n'hi ha d'intensius i d'extensius, tenim els centres de català a 5 parròquies diferents, tenim els centres de català que també es pot fer els grups de conversa,
Tenim els cursos virtuals. També fem cursos virtuals de nivell, de moment, nivell A1, nivell A2 i nivell B1, que es poden fer des de casa en qualsevol horari i sense necessitat de desplaçar-se. També és veritat que tenim en aquests cursos gent de tot el món, però també hi ha persones que viuen aquí a Andorra i al final també acaben sent usuaris del centre perquè els animem, perquè per posar a la pràctica el que estan aprenent també venen als centres a fer conversa i molts tenen interès a presentar-se a l'examen de català i venen i els preparem una mica per l'examen també. I a part d'això, a política lingüística també cal dir que hi ha el programa dels voluntaris per la llengua que aparellen persones catalanoparlants amb persones que volen acabar de perfeccionar el seu nivell de català i que durant la setmana queden una hora com a mínim, si volen quedar més poden, i parlar en català, poden fer activitats culturals, poden anar a fer un cafè, però no deixa de ser també una estona agradable per continuar practicant una mica el català. Exactament. Igualment, tota aquesta informació, tot és gratuït, el que estem dient, d'acord? O sigui que es pot aprendre català molt fàcilment aquí a Andorra i sempre diem que la informació, tenim correus electrònics, tenim pàgines, però com que ara les xarxes socials són el que són, tenim, per exemple, si fiqueu Aprèn català a Andorra, seria tots els cursos virtuals, presencials i centres de català, i per la part, per exemple, de voluntaris per la llengua, o el que ha comentat abans l'Aiman també, que donen entrades gratuïtes per anar a veure el cinema en català, seria Instagram també, SPL_Andorra. I en aquestes dues pàgines d'Instagram hi ha la informació de les dues àrees. Inscripcions de cursos, tot el que fem, sortides culturals, també en fem moltes. Cinema en català, no sé. Molt bé. Hi ha hi ha moltíssimes opcions realment a la disposició del ciutadà per aprendre català i tot gratuït. Tenim molta sort perquè hi ha molts recursos a l'abast del ciutadà per facilitar-li el procés d'integració i d'aprenentatge de català i tot gratuït. Per tant, convidem a tothom a adreçar-se als centres de català, al Servei de Política Lingüística i a engegar el procés d'aprenentatge del català, que de ben segur que serà un camí ple d'alegries i de coses positives i de portes que s'obriran, de ben segur. I llavors, Iman, ja per acabar, tenint en compte el nom del nostre podcast, que és Me la imaginava més gran, ara ve la pregunta del milió, que és: tu, en el teu procés d'aprenentatge del català, què és el que t'imaginaves que seria més gran? És a dir, què és el que et semblava que seria més difícil i al final no ho ha estat tant? Arribar a parlar català. Jo imaginava difícil. Però mira, em teniu aquí. Fent un programa de ràdio. Sí. Realment a vegades sembla que aquest salt a la parla, llegir, un es troba més segur, no?, davant d'un paper o escoltant, la comprensió sembla que ha de ser més fàcil i després fer el salt a parlar sí que pot ser un abisme, no? Sí. Però mira, ja ho tens fet, Iman. Mira. Molt bé. Doncs no sé si vols afegir alguna cosa, Jenny? Res, esperem que l'Aiman sigui un exemple per molta gent, que vegin que el català al final ni mossega, ni és difícil, ni és... no? Crec que les professores estem totes molt a punt per acollir tothom que necessiti parlar el català. Estem preparades, tenim els materials necessaris, només falta que la gent tingui ganes d'aprendre català. Avui vull donar les gràcies a les meves professores, a la professora Gini del grup de conversa i la meva professora Carme, que són unes professores encantadores que m'han ajudat molt, s'han esforçat molt, i també vull donar les gràcies al nostre govern pels recursos que ens ofereix. Tenim sort, la veritat és que el que dèiem, no?, que s'ofereixin aquests recursos, i també tenim sort de tenir les professores que tenim, perquè aquí sortiu ben parades, Jenny, però jo crec que la feina ben feta s'ha de reconèixer, i al final el procés d'aprenentatge depèn molt també de la persona que hi ha darrere, que t'empeny, que t'encoratge, que t'anime, que et rep amb un somriure i et diu benvingut, aquí t'ajudarem, i això és una feina que feu vosaltres i a vegades queda maquillada o no es veu o queda darrere, i està molt bé que surti i que se sàpiga que feu una grandíssima feina als centres de català. Perquè al final també el que volem és sortir maquillades nosaltres i donar protagonisme a les persones que, com l'Aiman, volen aprendre la nostra llengua.
Molt bé, noies. Doncs moltes gràcies per ser aquí. Igualment. I molts èxits, Iman, i a continuar aprenent català amb tanta energia, i estic segura que acabaràs el curs ja amb B2 o en amunt, perquè això... Va ràpid. Sí, va molt ràpid. Així que enhorabona, Iman. Moltes gràcies. I molts èxits. Gràcies. Adéu. Adéu.